Arrel de la primera fira d'economia social que es va desenvolupar just ara fa un any, va sortir la idea de poder crear la xarxa territorial per poder compartir experiències del territori i que poguéssim a la vegada servir-nos tots plegats de tot el que, de tot el munt de projectes que s'estan desenvolupant arreu de Catalunya. Aquí hem cregut convenient poder-ne explicar una del territori, però dues també del territori més proper, com és de Cantàbria, i una altra del Senegal. D'entrada, la Mar Recalde González i el Julio Pérez Postigo, de Cantàbria, que ens explicaran la red d'economia local de Valderredible. Valderredible és un municipi que s'ubica al sud de Cantàbria. Es el municipio más grande de Cantabria, mide cerca de 300 kilómetros cuadrados y para que os hagáis una idea, habitantes de hecho durante todo el invierno tiene aproximadamente unos 700. Lo que quiere decir que hay una amplia extensión de territorio y con las personas muy desperdigadas. Pensar que el municipio de Valderredible son 53, para algunos 53, para otros 52, porque hay uno hay uno de los pueblos que está casi desaparecido, pero se resiste la gente a decir que está desaparecido. Entonces, imaginaos, son 53 juntas vecinales o concejos abiertos con una población que el mejor de ellos tiene unos 40 habitantes, 50 habitantes, y los peores pues tienen uno o dos habitantes. Esa es la parte triste, quizás, del valle. La parte alegre y la parte positiva que la hay es que es muy rico en cuanto a recursos naturales y en cuanto a patrimonio histórico y arte. Es un valle que está totalmente plagado de cuevas rupestres, tiene muchísimo valor arquitectónico varias de sus monumentos y es muy desconocido, muy desconocido. Es muy desconocido en el propio Cantabria. Lo primero que hemos puesto en marcha, sí que hemos reflexionado, sí que nos hemos documentado, sí que hemos trabajado. Somos gente que venimos de diferentes disciplinas, pero lo primero que queríamos hacer era actuar. No queríamos solo documentar, de hecho no tenemos, cuando la feria, no, cuando de alguna manera la organización nos invita, no tenemos enlace de internet todavía, no. Lo primero que hemos querido hacer es actuar y hemos creado una cooperativa, una pequeña cooperativa con tres operarios que ya están trabajando, sacando madera del monte en prevención de incendios de manera sostenible, basada en mano de obra y haciendo entre sacas, no de alguna manera arrasando. Ahora mismo estamos en ese punto y este año ya estamos trabajando, ya hemos empezado a dar pasos en todo lo que es el tema de la dinamización turística y los servicios de proximidad. Tot seguit, la Sali del Senegal, que ens explicarà un projecte a l'entorn de l'alimentació. Ella ve del Senegal i us vol explicar una petita experiència que han començat a fer amb una companyia que li diuen la companyia del bien manger, o sigui, del bon menjar, i és una estructura petita que ara vol passar a una escala més gran i per això està en procés d'institucionalització. Je pensais que le problème n'était pas médical, mais le problème était culturel. La qüestió per ells no és un tema mèdic, que sí, segurament, però també sobretot cultural. Cada cultura té una manera de menjar i tria uns productes determinats. En el cas del Senegal, com en el cas d'altres països i en altres moments històrics, el nostre també, hi ha un procés d'urbanització i, per tant, molta gent que arriba a les ciutats deixa de, diguem-ne, de cultivar, de conrear i, per tant, de consumir doncs, els productes locals que recull i ho ha de comprar tot, no? Això, evidentment, provoca un canvi molt gran en les maneres de menjar, de fer i de relacionar-se amb el menjar. D'un et deux, il y a plein d'aliments inconnus et de nouvelles modes que chez nous,
L'objectiu seu és fer una xarxa de ciutats que estiguin fent experiències amb horts urbans, amb tot el que seria construcció d'una nova manera de menjar, però també de produir i de relacionar-se. Cal tirar endavant una nova manera de menjar, que això implica, evidentment, transformacions, no la manera de menjar, sinó també de l'economia, no? Ella diu que, clar, que l'economia solidària podem dir que és informal o podem posar-la dintre de l'informal, però ella diu no té per què, o sigui, no és informal, és una alternativa a l'economia que és hegemònica, no? Planteja, doncs, que tot aquest procés, tota aquesta iniciativa que planteja a través del tema de l'alimentació és una transversal, o sigui, que incideix en el canvi de la economia institucionalitzada, és una transformació social a través de l'educació, per tant, comporta un canvi a molts nivells, no? Cal, doncs, anar cap a ciutats diferents, ciutats en les que els ciutadans estiguin compromesos directament en la transformació de les ciutats. I per acabar, l'última ponència serà l'experiència de Cooperasec per poder arribar a crear un barri cooperatiu en el poble sec i que ens parlarà en Xavi Latorre i en Vicente Barbarroja. Nos gusta definir la base en función de los tres objetivos que nos hemos propuesto. En primer lugar, procurarnos infraestructura económica autogestionada. Esto significa empezar a atacar las necesidades materiales que compartimos a nivel de economía, de espacios, de alimentación, de saberes, atacarlas colectivamente, ¿no? En segundo lugar, reconstruir comunidad a pie de calle, allí donde habitamos. Para eso pensamos, no lo sé, poner en juego prácticas que vuelvan a retejer las vidas en base a la confianza, al apoyo mutuo y dotarnos de narraciones otras respecto a qué pasa y qué nos pasa realmente, ¿no? Unas narraciones que sean directamente contrahegemónicas, ¿no? A algunos de nosotros nos gusta hablar de una perspectiva revolucionaria en el sentido de que de un cambio de la manera de hacer las cosas, ¿no? Y empezar localmente. En tercer lugar, que no me pierda, el tercer objetivo es erigir, construir una posición política a partir de estas prácticas y de estas ideas, ¿no? En la base hay una cooperativa de consumo agroecológico, donde hay 40 familias de momento, un comedor popular, una cantina popular donde se pueda comer por 3 euros, pero también se pueda comer un menú que esté bien, ¿no? Pero que sepas que en el barrio por 3 euros tienes un buen plato en la mesa, ¿no? Un club de informática, grupos de formación política. Van veure que era important treballar, veure com anem articulant i enfortir una altra manera de generar una economia al nostre barri. També fruit, tant per una part, al nostre entendre, per part més des de determinades institucions com l'Ajuntament de Barcelona i altres interessos econòmics que veiem que estan intentant orientar al barri per canalitzar d'una manera massiva un flux de turisme, que veiem que això, més que generar un procés econòmic al barri, pot generar una desarticulació de diferents petites iniciatives i xarxes comunitàries que hi ha al barri. Veiem que també hi ha un procés de gentrificació al barri, fruit de tota aquesta dimensió crítica, i també veiem que hi ha un procés d'empobriment per part de la majoria de la població del barri, i també veiem que s'estaven ja generant diferents iniciatives d'autogestió al barri, doncs van veure que era bo, com a Cooperasec, generar aquest espai de generar una xarxa per donar a conèixer totes aquestes iniciatives, ja siguin des d'iniciatives en l'àmbit de l'educació, de diferents xarxes de criança, grups compartits, veure com enfortim la nostra xarxa d'intercanvi sense diners que hi ha al barri,
una xarxa de suport mutu, etc. O sigui, tota una sèrie d'iniciatives que veien que era necessari per donar-li una força i veure que era possible generar un altre model d'economia al barri. El que pretenem és afavorir la creació d'un espai d'aprenentatge col·lectiu en relació a les iniciatives d'economia solidària impulsades des de les diferents localitats. Per això, des d'aquesta comissió, hi haurà una trobada regular per generar aquest aprenentatge col·lectiu. A la vegada, què volem? Volem apropar les reflexions i praxis generades en la xarxa d'economia solidària a les diferents localitats que impulsen les seves pròpies xarxes d'economia solidària. Per això, es generarà un espai virtual on es doni a conèixer les diferents iniciatives d'economia solidària impulsades des de diferents xarxes.